professió mèdica arriba en un moment clau per a nosaltres. En els darrers 10 anys s'han produït grans canvis a nivell demogràfic i social. La població s'envelleix, la professió es feminitza, arriben moltes jubilacions i requeriran un gran canvi generacional. El rol del pacient canvia, les noves tecnologies tenen un gran impacte en l'àmbit de la salut. Per tot això, calen canvis i aquí estem els metges per a promoure'ls. Els metges hem de tenir capacitat per gestionar de manera autònoma la nostra feina i les nostres agendes. Només així podem respondre de manera més eficaç a les necessitats de salut dels nostres pacients. Hem de poder participar activament en l'elecció del director de l'equip o del director mèdic. Hem de posar en alça la seva vàlua professional, el talent i el seu paper de referent dins l'equip. La veu dels professionals clínics ha de ser escoltada i determinant per la bona governança dels centres. Aquesta és la millor garantia per al nostre sistema sanitari. Les noves realitats i reptes emergents ens demanen definir amb la societat quin és el nostre paper envers la societat. Quin ha de ser el nou rol del bon metge? El metge que la societat actual necessita és un professional amb habilitats comunicatives, obert a la participació d'uns pacients cada cop més actius i més informats. Un metge coneixedor de les noves tecnologies, amb capacitat de treball en equip i amb una visió integral del malalt i les seves circumstàncies. Tractem amb malalts i amb persones, no amb malalties. Facilitem l'entrada a les facultats de medicina als alumnes amb vocació? Els garantim la sortida professional, la formació especialitzada? Quines competències té que tenir el metge del futur? Tenim un programa de desenvolupament professional que cerqui i valori l'excel·lència? Ajuda'ns. La nostra realitat és que treballem combinant guàrdies nocturnes, suplències, tenim contractes temporals i a vegades treballem en 3 o 4 centres assistencials. Hem de lluitar plegats per aconseguir unes condicions millors i assegurar el nostre futur. És necessari revisar el nostre cos normatiu i adequar-lo perquè contempli les noves realitats professionals i socials, especialment aquelles que han generat controvèrsia en el si de l'opinió pública i entre el col·lectiu. Us animo que participeu en el debat de la professió fent les aportacions en la pàgina web del 3er Congrés. Hem d'aprofitar aquesta oportunitat per construir la professió que volem.